país. Moltes gràcies per assistir a aquesta trobada pel creixement econòmic sostenible a Tarragona. El que vol ser és un fòrum de diàleg, de reptes de futur, temes estratègics i un espai també de confluència i de trobada de punts en comú. Torn de l'obertura, ara, amb la benvinguda de l'alcalde de Vila-seca, Pere Segura. Bé, primer de tot, benvinguts a tots i a totes, alcaldes, alcaldesses, delegat del govern, consellera, directora general de l'Institut Català de Finances, director general de fons europeus, cuidado, que això és important avui en dia, diferents conselleres de Tarragona i també regidors i regidores de Vila-seca. Bé, primer de tot, agrair a l'Institut Català de Finances de Catalunya el fet d'haver escollit Vila-seca per fer aquesta jornada de creixement sostenible a Tarragona i ho ha fet, crec que amb bon criteri, a la nostra vila, població de Vila-seca, que és el mainell també del Camp de Tarragona. És per això que en primer lloc, com us he dit, vull donar les gràcies per haver-nos escollit, després donar-nos la benvinguda a la nostra població de forma especial on som ara, el celler de Vila-seca, un celler noucentista que té tot el significat en aquesta jornada perquè és fruit de l'esforç primer de la pagesia de Vila-seca a començaments del segle XX, posant en risc el seu patrimoni, posant en risc també la seva feina, però també amb l'ajuda de la Mancomunitat de Catalunya a través dels préstecs i crèdits que es van fer i que es van donar a través dels bancs locals, en aquest cas del Banc de Valls, que va produir i va fomentar que els pagesos poguessin deixar de comercialitzar o d'estar subjectes als abusos dels intermediaris i a poder fer projectes col·lectius com era la cooperativa. I degut a això se n'han derivat les catedrals del vi, que avui dels quals ens sentim molt orgullosos, són un element de projecció del Camp de Tarragona, patrimoni immaterial, cultural i arquitectònic i que no deixa de ser fruit també de la intervenció de la Generalitat de Catalunya per transformar en aquell moment l'economia principal, que era l'economia agrícola. Per tant, aquests pagesos, que mai havien segurament escoltat la paraula de sostenibilitat ni economia circular, tenien molt clar que havien de ser molt respectuosos amb la terra, havien de ser molt respectuosos amb el seu entorn, perquè si no ho eren, potser tenien una bona collita avui, però la del futur no estava assegurada, per tant era pa per avui i fam per demà. Per tant, l'economia, resultat circular que avui intentem implementar, és una economia que busca augmentar el benestar social, que busca també aquest consum responsable, on es pugui recuperar en lloc de llançar i ser més respectuosos al medi ambient. Ells ja ho feien, a través del vi ja ho feien, a través dels seus residus, a través de les brises que feien abonos o menjar pels seus animals remugants o per les pròpies tiges que feien biomassa. Per tant, ara justament el que estem impulsant i treballant i justament en espais com aquest, com us acabo de comentar, que són exemples clars d'aquest impuls i aquest foment. És per això també que reitero la meva doble benvinguda a aquesta vila, a aquest lloc, en unes jornades tan important per les nostres contrades que desitjo que per tots i totes siguin molt profitoses i entreguem moltes idees i moltes conclusions. Per tant, això és casa vostra, sigueu benvinguts a Vila-seca. Moltes gràcies, alcalde. Donem ara la paraula a la consellera d'Economia i Hisenda, la senyora Natàlia Mas. Moltes gràcies, molt bon dia. Senyor Pere Segura, alcalde de Vila-seca, membres del consistori, també senyor Rubén Viñuales, alcalde de Tarragona, senyora Sandra Guaita, alcaldessa de Reus, senyor Àngel Xifré, delegat del Govern de Tarragona,
senyora Vanessa Cervera, consellera delegada de l'ICF, i senyor Aleix Cubells, director general de Fons Europeus. Directores i directors de diversos serveis territorials també de la Generalitat, i molt bon dia a tothom, i també moltes gràcies per la vostra presència a aquesta jornada, aquesta trobada pel creixement econòmic sostenible organitzat per l'Institut Català de Finances. Una jornada en la que tindreu l'oportunitat d'escoltar idees, experiències, propostes per, confio, que us puguin ajudar a impulsar un creixement cada cop més sostenible a les vostres empreses, institucions o entitats. Segur que si sou avui aquí, si us ha cridat l'atenció el títol de la jornada d'avui, és perquè enteneu la importància de situar aquest concepte, com deia l'alcalde, aquesta paraula que tan sovint reiterem, de sostenibilitat, al centre de tot, amb aquesta necessitat d'anar més enllà de la rendibilitat econòmica i financera de qualsevol organització. Per tant, si sou avui aquí, com deia, crec que compreneu bé el món on vivim i al qual ens dirigim. Un món en el qual el creixement econòmic que no sigui sostenible ja no serà vàlid ni per cap empresa, ni pel conjunt del país, ni, evidentment, tampoc pel planeta en el seu conjunt. Recordem-ho també, quan parlem del concepte de sostenibilitat, cal fer-ho en un sentit ampli, no només des de la perspectiva climàtica, també fa referència a la generació de valor compartit per l'empresa, pels treballadors i també per la comunitat on s'integra aquesta. Per tant, benefici econòmic, però també respecte per l'entorn i per generar beneficis socials, el que dota l'empresari i l'empresa, per tant, d'un paper clau en el conjunt de l'economia i de la societat. Ho explicava l'alcalde també, venim d'una economia lineal, s'imposava un model basat en l'extracció, en la pràctica d'usar i llançar, i anem cap a, en podríem dir, una economia circular, passant d'aquest flux lineal de materials, de recurs, producte i residu, cap a aquest flux circular de recurs, producte i recurs, novament, reciclat, per tant, tornant a entrar al model productiu. Una economia circular en la que cal aprofitar tots els recursos, en la que cal apostar fortament per la generació d'energies renovables i també per l'eficiència energètica per reduir una variable que serà essencial en la competitivitat de la nostra economia, que és la petjada de CO2. En aquest món, les organitzacions que no avaluïn, que no comptabilitzin, a banda del compte de resultats, el valor que són capaces de generar pel medi ambient i per la comunitat, com dèiem, perdran competitivitat. I tot això serà cabdal des de molts punts de vista per captar, per retenir talent, per, evidentment, atreure l'atenció de clients, de consumidors, de proveïdors, també per millorar les condicions amb el sector financer, que, recordem, cada vegada més també requereix a les empreses que en la mesura de les seves possibilitats contribueixin als reptes globals que tenim com a societat. Evidentment, aquest nou escenari és un repte per tothom. Tenim per endavant la necessitat en poques dècades, perquè això veurem com succeirà en poques dècades, de desplegar una inversió que qualificaria com ingent i que haurem de fer col·laborativament des del sector públic i des del sector privat per, podríem dir, capgirar gairebé molt del nostre dia a dia, la forma com produïm, com vivim, com ens desplacem, com vivim, com produïm fertilitzant, acer, com propulsem avions, per tant, impacta gairebé en tots els àmbits del nostre dia a dia. Però al mateix temps, sempre defenso que és una gran oportunitat per situar Catalunya i la seva economia al capdavant d'Europa. Sovint recordo una frase de Bill Gates que diu que el canvi climàtic és l'oportunitat més gran per innovar que la humanitat ha tingut mai. Per tant, mirem-ho també des d'aquesta forma. Aquí al Camp de Tarragona, aquest nou escenari implica, entre d'altres qüestions, la necessitat de descarbonitzar el complex petroquímic, també de repensar l'oferta turística cap a models de major sostenibilitat i en conjunt intensificar la diversificació de l'economia, com estem veient en diferents projectes, i un de destacat, que és el de l'empresa sud-coreana Iljin a Mont-roig del Camp.
I per fer tot això comptem amb el suport d'una economia, l'economia catalana, que estan sent més resilient del que tots esperàvem segurament fa uns mesos, en el passat recent, i gràcies, evidentment, a tots els que en formeu part i els que hi contribuïu. Veiem dos pilars de fortalesa en l'economia catalana, n'hi ha diversos, però sí que per destacar el mercat de treball, que registra les millors dades en 15 anys, i també un sector exterior que es manté molt fort, tant en quant a exportacions com en capacitat d'atracció d'inversions. Hem tancat l'any 2022 amb una revisió en positiu, preveiem un creixement del 4,4%, l'hem tancat al 5,5%, i també de cara al 23 amb un creixement que també estem revisant a l'alça i que s'aproximarà al 2%. Tanmateix, en un entorn molt complex, no cal que us ho expliqui, ho heu viscut de primera mà, amb multiplicitat de xocs, des de la pandèmia, la crisi de materials, a una crisi energètica, que també va impulsar uns preus, una inflació a nivells no vistos des de feia moltíssimes dècades i que ara també seguim patint amb la pressió dels costos financers. Per tant, molts reptes per endavant, però amb una base de resiliència major de l'esperada. Com deia, grans desafiaments, però crec que tenim l'empenta, la resiliència, el talent i les capacitats també per afrontar-los. I en aquest sentit, una eina molt important és l'Institut Català de Finances, que volem que sigui un bon aliat per vosaltres per desplegar l'estratègia de desenvolupament sostenible des de cada empresa i institució. A nivell de Catalunya, l'ICF també és una eina cabdal per ajudar-nos en 4 grans eixos que considerem prioritaris: reindustrialització del nostre territori, transició verda, transferència de coneixement i innovació i, evidentment, seguir reforçant, seguir enfortint els serveis públics. Crec que els resultats de l'ICF parlen per si mateixos. Si feu un cop d'ull a la tasca realitzada els darrers anys, de fet, tancament del 2022 ens aporta les dades que 470 empreses han rebut finançament per part de l'ICF per un valor total de 478 milions d'euros per contribuir a crear o mantenir més de 25.700 llocs de treball. D'aquest import, d'aquests volums, 152 milions d'euros en préstecs de transició energètica, 38 en habitatge de protecció social, perquè recordem-ho, l'ICF com a banca pública de Catalunya, a banda de l'impuls econòmic i empresarial, també està estretament vinculat al seu compromís social i climàtic. De fet, fa pocs dies anunciàvem que el Banc Europeu d'Inversions, el BEI, havia atorgat a l'ICF un préstec de 100 milions d'euros precisament per ajudar a impulsar el creixement sostenible. Per tant, un reforç innovador, important, a la capacitat financera de l'ICF en un moment més important que mai. També fa poques setmanes anunciàvem una nova línia de préstecs bonificats de l'ICF i l'Agència d'Habitatge de Catalunya, 115 milions, per abaratir els costos de la construcció d'habitatge social. Aquest és un repte important que volem afrontar amb força els propers anys. Bé, per anar acabant, dir que l'activitat de l'ICF també ha tingut en compte, i ho vol tenir en compte cada vegada més, l'equilibri territorial, i en aquest sentit, amb l'activitat del 22, un 5,4% d'aquesta activitat s'ha centrat al Camp de Tarragona, amb 25 operacions per valor de 24,5 milions d'euros. Per tant, una eina de país que hem de seguir enfortint i que ens ha de permetre accelerar projectes i inversions. I una tasca, si em permeteu dir, que s'ha realitzat amb unes ràtios de solvència, i això és important destacar-ho, més sòlides fins i tot que les de qualsevol altra entitat financera, pública i privada del nostre entorn. Per tant, l'ICF arriba a aquest punt, a dia d'avui, amb una fortalesa que ha de permetre, ha de possibilitar intensificar la seva missió de banca pública encara més els propers anys. El concepte de banca pública està molt estès a Europa, és molt rellevant en el sistema financer europeu, on disposa d'un 15% de la quota de mercat, i volem que també jugui un paper destacat a Catalunya. Un paper destacat per diversificar fons de finançament i d'inversió d'empreses, d'entitats, i per complementar el sector financer privat. Com deia, amb la voluntat d'arribar
a més petites i mitjanes i empreses arreu del país, però amb la voluntat també d'implicar-se en aquells projectes estratègics de país. Tot això us ho exposarà amb més detall la seva consellera delegada, la Vanessa Cervera, i jo per acabar reiterar l'honor de poder tornar, de poder ser aquí i de poder donar per inaugurada aquesta jornada, desitjar-vos que sigui el més profitós possible per tothom i, com dèiem, una jornada centrada en creixement econòmic sostenible, en aquest concepte que podríem dir és l'única via transitable en el món que ens ha tocat viure, en el món actual, i que des del govern i l'ICF volem fer tan fàcil com puguem aquest camí. Per tant, moltes gràcies i molt bona jornada. Doncs moltes gràcies, consellera, per aquesta inauguració. Tal com ha avançat, arrenquem amb la primera ponència sobre la banca pública i les solucions de finançament que l'Institut Català de Finances posa a disposició del teixit empresarial català a càrrec de la consellera delegada de l'ICF, Vanessa Cervera. Bon dia a tothom. Consellera, delegat del govern, alcalde de Vila-seca, alcaldessa de Reus, alcalde de Tarragona, representant de Pimec, Florenci, gràcies, empresaris, empresàries, directius, directives i equip de l'ICF que s'ha desplaçat fins aquí. Ens hem desplaçat fins aquí per dos motius. El primer motiu és molts de vosaltres sabeu qui som, sabeu què fem. Venim a explicar-vos a veure si trobem alguna cosa que us pugui ser d'utilitat. Algun producte, algun encaix, alguna idea que puguem proporcionar. I en segon lloc, hem vingut també per escoltar-vos. I per tant, ara estem en la fase en què us expliquem nosaltres coses i quan acabem aquestes ponències hi haurà un moment en què nosaltres hem vingut amb persones dels equips, analistes, comercials, l'Ivan, director comercial, per escoltar els vostres projectes i veure si, com deia abans, podem trobar algun tipus d'encaix. La consellera ha introduït el concepte de banca pública. No m'allargaré gaire perquè fa 22 anys que hi treballo i per tant és la meva passió i podria estar-ne parlant tot el dematí. Potser el que diríem és que la banca pública es caracteritza per prioritzar aquelles activitats que generen un desenvolupament econòmic i social a la regió on opera. Comentava també la consellera que és una figura molt habitual a Europa i bé, doncs cada país té la seva pròpia banca pública de promoció i dintre dels països hi ha alguns països que les regions en desenvolupen una. I què és el que fem? Això és el que fem i com ho fem? Què pretenem? En primer lloc, pretenem impulsar projectes que siguin transformadors per a la societat. Què és transformador per a una societat va canviant al llarg de les dècades. En aquests moments, el que és transformador per a la societat és, com comentava la consellera, projectes que recolzin la petita i mitjana empresa en matèria de sostenibilitat, la reindustrialització, l'habitatge social. En aquests moments, on hi ha una mancança important d'habitatge social, d'habitatge és un dels principals problemes que tenim detectats els catalans, nosaltres volem estar-hi molt presents. També el nostre rol habitual i clàssic, d'aquí un parell d'anys farem 40 anys. Fa 40 anys que ens dediquem a recolzar les pimes. En aquest moment, recolzar-les, acompanyar-les en aquest canvi cap a la sostenibilitat per no tenir una pèrdua de competitivitat ens sembla que és molt important i transformador. Què volem fer? Volem aportar-vos recursos en moments importants. En moments importants n'hi ha de dos tipus. Hi ha moments de creixement, moments en els quals pugueu tenir projectes que siguin rellevants, que representen un pes important i que comporten agafar un endeutament significatiu i augmentar molt el vostre passiu. Aquí volem ser-hi. I a vegades hi ha moments que no són de creixement, on hi ha més necessitats, on la consellera parlava de reptes, oportunitats. Hi ha les oportunitats però també hi ha els reptes. Hem estat al costat vostre en moments on la crisi del 2011 aportant liquiditat, recentment en la crisi del Covid aportant-vos recursos també. A mi m'agrada dir que el pic d'activitat de l'ICF els equips el vam fer estant a casa i el vam fer estant a casa concedint finançament a tot l'empresariat català.
Com ho fem? Nosaltres no estem per substituir el finançament privat, encara que volguéssim tampoc ho podríem fer, nosaltres el complementem. I el complementem com? El complementem diversificant el vostre endeutament. Diversificant l'endeutament en un moment en el qual, sabeu que fa anys es va produir un procés de concentració bancària, teníem per aquí a la vora teníem Caixa Tarragona, teníem Caixa Catalunya, tot això ha quedat integrat i per tant el nombre de bancs s'ha anat reduint. Nosaltres volem ser aquell que us acompanyi en el llarg termini, en aquells projectes que necessiten molts anys per digerir-los, a fi que tingueu espai i deixeu línies obertes per finançar el vostre creixement de ventes, per finançar les vostres existències, per finançar el circulant i aquesta expansió que vosaltres voleu i que nosaltres desitgem. En quart lloc, per què ens caracteritzem? Després ho veurem a les dades, ens caracteritzem per aportar finançament a molt llarg termini. No a llarg termini, sinó a molt llarg termini. Veurem a les dades que la mitjana actual a Tarragona dels últims 2 anys ha estat 8 anys de termini. 8 anys tenint en compte que el període que us explicarem inclou la crisi Covid. I si inclou la crisi Covid, en allà estàvem molt centrats a donar-vos circulant, que tenia un termini màxim de 4 anys. Si la mitjana del que hem estat concedint a les comarques tarragonines és de 8 anys, vol dir que hi ha molts préstecs a 15. Per tant, penseu en nosaltres en projectes importants, en projectes transformadors i que necessiten de molt de termini per poder-se tornar. I per últim, però no menys important, quan dones un finançament a 15 anys, generalment al començament, quan el dones és perquè hi ha un projecte, hi ha una il·lusió, hi ha una empenta, però al llarg d'aquests 15 anys poden passar moltes coses. Pensem que és important, en aquests moments on hi ha més reptes que oportunitats, que nosaltres estiguem al vostre costat. En el moment en què una empresa passa a ser client de l'ICF i al llarg d'aquests 15 anys, perquè revisem 15 anys enrere tot el que ha passat, han viscut guerres, crisis, Covids, han passat moltíssimes coses. En el moment en què nosaltres estem dins d'una companyia i estem amb la resta de bancs, nosaltres intentem ajudar perquè aquella reestructuració, aquell mal moment, no serveixi per agafar, recuperar ràpid els diners i que tothom marxi i l'empresa tanqui, sinó anem a donar més termini, anem a donar més oxigen, anem a donar més import si és necessari i entre tots ajudem a l'empresari i a l'emprenedor a tirar endavant aquell projecte que hi ha hagut un moment en el qual s'ha pogut torçar. Volíem posar les xifres, les han comentat amb anterioritat, perquè tingueu una referència. Potser no ho expliquem prou, però hem volgut dir, l'any passat vam fer 600 operacions. 600 operacions en un any vol dir que estem formalitzant davant de notari una mitjana de 12 operacions a la setmana. Ho hem fet amb 470 clients, això vol dir que estem formalitzant préstecs amb 9 clients a la setmana de mitjana. Tenim més operacions que clients, això és perquè hi ha alguns de vosaltres que repetiu i per tant també ho agraïm. I posàvem aquí també el volum total, 479 milions d'euros, un import mig de les operacions de 800.000. Els imports mitjos són molt enganyosos, hi ha préstecs de 2,5 milions i préstecs de 500.000. I a partir d'aquí surt la mitjana. Aquestes dades són importants perquè veieu que no és un projecte, no són 2, no són 3, la nostra activitat és recurrent i el que volem, i estem aquí, és per animar-vos a augmentar les dades que tenim de Tarragona. A Tarragona volem separar les dades en 2 blocs, empreses i entitats, i també una línia recent que ha sortit, que és de suport al sector primari, que és la línia d'agroliquiditat. Les separem perquè veureu que la línia d'agroliquiditat, ho comentava abans a l'entrada amb algú de vosaltres, va ser una explosió de sol·licituds. Nosaltres formalitzem 600 operacions l'any, ens van entrar 1.200 operacions en 3 mesos. I per tant, els primers que van entrar van patir un retard en el que ha sigut la resposta. Ara mateix estem en un temps de resposta força bo i inferior a 30 dies. Pel que seria préstecs concedits a empreses i entitats, això és Camp de Tarragona, ja és focalitzat aquí. Hem concedit a 128 clients per una mitjana, per un import de 111 milions d'euros i una mitjana de retorn a 8 anys. Perquè fa els préstecs d'agroliquiditat, hi ha la pantalla aquesta, no el veig, però si no recordo malament, eren 55 clients per 4,1 milions d'euros. Sí, gràcies. Són 55, 4,1, els imports són molt petits. He comentat, és la línia d'agroliquiditat de suport al sector primari, és un termini de 6 anys, és sense interessos, amb un màxim de 100.000 euros. Com l'hem distribuït? L'hem distribuït fonamentalment, ho veieu aquí en aquest període, centrat en el que és el nucli dur. I aquí
espero Pimec estiguem contents d'on hem posat l'esforç. Hem posat l'esforç en el comerç, hem posat l'esforç en el turisme i també en empreses de transport. Ha sigut la part més important, el que s'han portat el gruix. Però també, i no podia ser d'una altra manera, a les comarques tarragonines molt en la part d'indústries manufactureres, la part d'indústria, tant pugui ser l'agroalimentària com la manufacturera. Diria que xifres globals, a Tarragona representa el 6,poc% del valor afegit brut a Catalunya i nosaltres estem amb el 5,poc% del Tarragona a la nostra cartera. Per tant, tenim espai de creixement. Tenim espai de creixement per continuar finançant les empreses tarragonines i esperem que la jornada d'avui serveixi per això. Tipus d'empreses a les que financem. La diapositiva diu moltes coses, podria dir qualsevol tipus d'empresa. Bé sigui una startup, que sona molt innovadors, al final autònoms, empreses que comencen, entitats també. No sé si aquí hi ha algun representant d'entitats, entitats del tercer sector, fundacions, associacions, també hi tenim un pes important i significatiu. I quin objectiu perseguim? Ho hem anat comentant, la reindustrialització, la transició sostenible de les empreses, no només perquè hi creiem, que és així, i a la casa hi creiem, en la reducció de la petjada de carboni, sinó també perquè sense una transició sostenible cada vegada més la societat compra menys productes. Triem aquells productes que ens fa la sensació que el seu consum és menys perjudicial i les noves generacions cada vegada tenen més aquest focus a l'hora de comprar. La innovació i digitalització, fa molts anys que en parlem i continua i no s'acaba. El creixement, qualsevol projecte de creixement, qualsevol, el que tingueu sobre la taula. Internacionalització. Catalunya és una economia volcada cap a l'exterior, cada vegada ho és més, les dades que tenim són de tancament de 2022 boníssimes i aquí vull fer un petit parèntesi, hi ha moltes incerteses, hi ha la guerra, hi ha la inflació, hi ha la pujada de tipus d'interès. El que us podem dir des de l'ICEF és que el tancament de 2022 de les empreses catalanes, també de les empreses tarragonines, és dels millors que hem vist mai. Per tant, incertesa, prudència, però també empenta. L'economia catalana està funcionant bé, no sabem què passarà, ningú ho sap, de moment les coses funcionen. Com sol·licitar un finançament a l'ICEF? Se'ns ha dit, nosaltres no tenim oficines, no tenim branca d'oficines, tenim només una seu central i aquesta seu central està a la Gran Via de Barcelona. Per tant, no és anar a l'oficina i sol·licitar un finançament, però sí que hem desenvolupat una pàgina web que fa anys que funciona i funciona bastant bé, que aquí hem posat una pantalla que ara va fent pampallugues. Hem desenvolupat una pàgina web a través de la qual podeu fer sol·licituds. I és entrar aquí, on poseu com puc demanar finançament a l'ICEF, es cliquen aquí, s'entra, es va a un espai, es penja la documentació. Documentació és una de les queixes que tenim habituals vostres, una de les reclamacions. Ens demaneu moltes coses. Bé, és que nosaltres no tenim el vostre dia a dia, nosaltres no tenim els vostres comptes corrents. CaixaBank, Sabadell, sap que esteu augmentant de ventes abans que ho sapigueu vosaltres mateixos. Nosaltres no, veniu, no us coneixem, si és el primer cop que veniu, hem d'analitzar els vostres tancaments, hem de veure quin projecte teniu, ens agrada venir i veure la vostra empresa, que ens expliqueu com l'heu construïda, quin projecte teniu. Això requereix un temps. A partir del moment en què tenim tota la documentació, que bàsicament se centra en que ens expliqueu bé el projecte, que ens expliqueu bé què feu, i també que ens aporteu la documentació financera, en menys de 40 dies vosaltres teniu una operació aprovada o una explicació pel qual no la veiem. Hem de dir que més del 70% de les sol·licituds que ens arriben, sobretot a través de delegats comercials, quasi arriba al 85%, les operacions s'aproven. A vegades retoquem una miqueta la sol·licitud, però sí animar-vos a superar aquest obstacle primer, que és presentar la documentació. El vostre banc ja la té, nosaltres no. Com he dit, aquesta és la pàgina web, és fàcil, és ràpida, ho podeu fer, però sempre resulta molt més gratificant, i no només gratificant sinó eficient, fer-ho a través, en aquest cas, aquí a Tarragona, a través de l'Ivan. L'Ivan Saura, hem dit que no tenim oficines, però això no vol dir que no estiguem aquí. L'Ivan és la persona de l'ICEF a Tarragona, jo crec que us ha trucat aquests dies, porta trucant-vos de fa temps, sabeu que està al vostre costat. L'avantatge també de tramitar les operacions a través de l'Ivan és que us pot indicar si pot faltar alguna cosa, en funció del projecte si cal que incorporeu documentació addicional. Animar-vos a quan feu la sol·licitud que el contacteu, us serà pràctic, us serà útil, us serà d'ajuda, i també animar-vos a que ens seguiu al nostre perfil de LinkedIn, perquè tot seguit l'Ivan us explicarà quins són els productes
que poden encaixar més a les comarques de Tarragona. Aquí vull fer un petit parèntesis. A l'ICF donem préstecs, no donem subvencions, els préstecs s'han de tornar, però sí que els diferents departaments de la Generalitat, com a implementació de política pública, perquè volen impulsar algun sector o algun altre, aporten subvencions. I nosaltres el que fem és canalitzar aquestes subvencions amb els préstecs. I ens sembla que hi ha un parell o tres de línies que poden ser molt interessants per tots els que esteu aquí, per la subvenció de tipus d'interès que aporten i pel llarg termini amb el qual podem finançar els vostres projectes. I per tant, aquesta és la part que us explicarà l'Ivan i que al final és la més atractiva per tots els que esteu aquí. Ivan, no sé si ara tocaria un aplaudiment per l'Ivan, sisplau, que al final... Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, agrair-vos l'assistència. Com podeu comprovar, en vivo gano respecte a la foto. Aquí han sortit abans unes dades del Camp de Tarragona. 183 empreses, 115 milions. Un orgull poder haver fet tota aquesta tasca al Camp de Tarragona i, sobretot, molta feina per fer encara. O sigui, són dades que són de molt entrada en el camp, en les empreses del sector, però encara hi ha molta feina a fer. És potser el missatge que me quedo més endins quan veig el que hem fet en aquests darrers 3 anys. Si passeu pàgina... Jo mateix. Sí, aquí veureu els productes. D'aquestes 183 empreses, després veurem 3 casos pràctics, 3 exemples, 3 empreses, de les quals són molt representatives del finançament que hem fet amb l'ICF. Des d'un sector primari on van finançar l'inici del celler, la construcció, el creixement del celler, quan ve l'època Covid, el finançament de liquiditat per poder continuar, projectes de sostenibilitat, projectes de voler créixer en un altre sector associat al propi negoci. Veurem també una empresa on la vam visitar, parlàvem amb la gerent, quan la vaig conèixer jo tenien 26 treballadors, avui en són 78, i la gerent em deia, mira, aquest finançament va servir per tindre aquest creixement tant de la fàbrica com de la maquinària i va servir per poder contractar aquestes 50 persones. Sens dubte, per mi, això és el core business de l'ICF. No sols fer créixer l'empresa, sinó, a més, servir per contractar gent de territori. I, per últim, veurem una associació que la veritat és que és un orgull poder finançar el seu creixement i, no us faig spoiler, que ells ho explicaran molt millor. La veritat és que podria passar-me fins a les 2 de la tarda explicant productes d'aquí, però m'han dit que sigui ligero. Sol amb 2 o 3 ja podria estar tota l'estona. Jo m'agradaria que us quedéssiu amb 2 idees que són molt importants. La primera és que tenim línies que són diferencials, ara us explicaré i entendreu per què són diferencials, que som anticíclics, que això és una cosa molt important i que heu de tindre consciència, és a dir, que en moments complicats com el Covid, la crisi de subministrament, estem allí i estem finançant més que mai, si cal, i alhora també voldria dir-vos que ens agrada, com ha dit la Vanessa, el llarg termini, d'acord? Que financem molt còmodament el llarg termini. Jo crec que hi ha empreses que la banca tradicional es tendeix a finançar més al curt termini que al llarg i es queden molt finançades al curt més que al llarg. Poder tindre la possibilitat de finançar-se a llarg termini és força important. Us explico una miqueta sobre cada idea, sobre cada línia. Quedeu-se amb la idea, primer això, que són línies diferencials, i segon, que qualsevol necessitat que tingueu, no us quedeu amb les línies, quedeu-se amb la meva cara, amb les meves dades de contacte de la pàgina anterior. A mi m'agrada molt seure davant de l'empresa, que m'expliqui què és el que necessita, en què la puc ajudar i veure exactament en aquest pool de línies quina és la millor línia que li encaixa a l'empresa. No us quedeu sol amb la línia, sinó que veiem-nos, que posem-nos cara, que m'expliqueu les necessitats, que parlem i que ens parlem. A mi m'agrada molt sempre una vegada, 2 vegades al semestre veure'ns i poder saber com esteu, on aneu i què voleu fer i veure en quines línies us podem encaixar. Us explico una miqueta per sobre. La línia Indústria 4.0 és una línia per a empreses industrials, per inversió en tecnologia, en la línia de producció. Si teniu que fer inversions en la vostra línia de producció, sentem-nos, parlem i veiem si us pot encaixar.
La línia té una subvenció de fins al 2%, que és el variable que d'això, i quedaria Euribor més 0. D'acord? Podria tindre aquesta Euribor més 0 en el finançament. Què hi ha darrere? El Departament d'Indústria que busca Indústries 4.0, que l'empresa sigui competitiva, que pugui exportar, que sigui una empresa competent. D'acord? Les dues línies següents són dues línies del sector primari. L'agroliquiditat, ho han comentat, és una línia molt petita per imports de fins a 50.000 i fins a 100.000. Té dos trams. Destinada al sector primari per liquidesa fins a 5-6 anys. Si demaneu fins a 50.000 euros no té interessos, i si demaneu fins a 100.000 té un 1,75 fixe, és un 3,5 i bonifica al Departament d'Agricultura el 50%. Aquí darrere hi ha la idea del Departament d'Agricultura i Acció Climàtica, que el que vol és que es passi els problemes que hi ha hagut de sequera i els problemes de subministres que està tenint tot el sector primari. I l'agroclima és una línia per a inversió en el sector primari. Si teniu alguna necessitat d'inversió en el sector primari, té unes condicions una mica inferiors a les del mercat, també té una petita subvenció i està referida a inversions. Qualsevol tipus d'inversió, des de 100.000 a l'import que necessiteu. L'Ecoverda és una miqueta el títol de la jornada. L'Ecoverda finança línies sostenibles, o sigui, finança inversions sostenibles. Aquesta és una línia a Tarragona que està funcionant. L'agroliquiditat funciona molt bé, però l'Ecoverda també està funcionant molt bé. Qualsevol projecte d'inversió per exemple, en plaques solars o qualsevol necessitat de finançament, aquí l'Ecoverda té dos grans avantatges. Una és que podem arribar a finançar el 100% de la inversió, és a dir, no cal que l'empresari destini diners del teixit productiu o del seu negoci productiu a la inversió sostenible, no hi ha excusa en aquest sentit, o sigui, financem el 100% de la inversió i podem finançar terminis molt llargs, 10, 12, 15, inclús segons l'import fins a 20 anys. Poder finançar el 100% i poder tindre un termini molt llarg fa que quasi es pagui sol. Amb l'estalvi energètic et pagues sol la inversió. Aquesta és una línia amb molta demanda i que m'agradaria que tinguéssiu molt present a l'hora de, si aneu de fer inversió, que ens ho comenteu a l'ICF. La línia turisme també és una línia molt utilitzada, estem en una zona molt turística. Finança inversions per hotels, càmpings i allotjaments turístics. Qualsevol tipus d'inversió, des de canvi d'habitacions, des d'obracristallament, des de canvi en la recepció, qualsevol tipus d'inversió que heu de fer en l'hotel, de millora, té una subvenció en el tipus d'interès que dan Euribor més 0. Darrere aquesta subvenció, la subvenció la fa el Departament de Turisme, que hi ha voler tenir turisme de qualitat. Els hotels de fa 30 anys, 30, 40, ja no dic més, però els de 30 anys, res tenen a veure amb els hotels actuals. I si vols tindre un turisme de qualitat i modern, t'has d'actualitzar. Aquesta és la línia perfecta per a aquestes coses. La línia ICF Eurocrèdit és per pimes, petita i mitjana empresa, de qualsevol sector. I està fondejada per fons FEDERs, juntament amb l'ICF, i el tenir aquest fondeig fa que tingui unes millors condicions econòmiques. Podem partir des d'Euribor més 0,50. Segons el rating vas mirant les condicions i parteix des d'Euribor més 0,50, que són molt bones condicions, tant per inversió com per circulant. I recordeu sempre això, amb terminis llargs podem fer un circulant fins a 5 anys i la inversió que necessiti, el termini que necessiti. L'habitatge social, ho hem comentat aquí, és una línia per promoció de lloguer social, que té una bonificació de l'Agència Catalana de l'Habitatge i es pot fer finançament fins al 100% i fins a 30 anys, que és una línia que estem potenciant i que jo crec que el futur va bastant per aquí, que hi ha una demanda d'habitatge social. I l'últim que posa ICF Crèdit és un calaix de sastre. Si no encaixa en cap d'aquestes, l'ICF Crèdit et dona finançament perquè puguis necessitar. Ho he fet molt ràpid, perquè a mi el que m'interessa realment és que sentiu les empreses que parlaran ara, que són 3 exemples, que són, la veritat, un orgull i molt content d'haver finançat, i són realment, jo què us he de dir, jo només parlaria bé, els clients són realment el que et donen l'exemple i el que et donen l'explicació de com ha estat la seva experiència amb l'ICF.
I el que us dic, si teniu qualsevol cosa, feu-me un truc, un correu, us poso la foto somriendo, amb aquestes dades, el que necessiteu, i us vinc a veure. A mi m'agrada molt saber què feu, en què us podem ajudar, que em comenteu les vostres necessitats. A vegades dius, jo vull esta línia tal, i dic, ostres, igual aquesta no és la línia adequada i l'assessorament pot ser diferent. Aquest assessorament la web no el té. La web és, vull això i sé que vull això. Amb un assessor teniu la possibilitat de poder estar i sentar-vos i parlar i veure'ns. D'acord? Moltes gràcies a tots. Un plaer. Moltes gràcies. Continuem. És el torn ara del president de Pimec Comerç Tarragona, de Florenci Nieto. Honorable senyora Natàlia Mas, consellera d'Economia de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssim senyor Pere Segura, alcalde de Vila-seca, senyor Àngel Xifré, delegat del Govern de la Generalitat, senyor Rubén Viñuales, alcalde de Tarragona i diputat al Parlament de Catalunya, honorable senyor Jordi Cironeta, president de Pimec Tarragona, senyora Vanessa Cervera, consellera delegada de la ICF, alcalde de Perafort, regidors, regidores, molt bon dia a tothom. Fa goig trobar-vos tots aquí, us ho agraeixo, però la gratitud ha de ser compartida. Jo crec que heu d'estar tots molt contents de poder estar aquí després d'haver escoltat amb la consellera delegada i amb el delegat de Tarragona de tot el que se us ha dit. És a dir, posar a l'abast la banca pública catalana al vostre servei és digne d'admiració i d'agraïment. En primer lloc, i a petició personal, vull excusar el nostre president Antoni Cañete, que ha intentat totes les fórmules possibles, intentant desplaçar reunions, aplaçar-les, etc., per poder venir, però per problemes d'agenda li ha estat absolutament impossible. Igualment excuso el president Àlex Goñi, i president de Pimec Comerç i vicepresident de la Casa de Pimec, exactament per la mateixa causa. Li ha estat absolutament impossible poder assistir perquè ha cancel·lat moltes reunions per venir, però li han sortit unes altres que no ha pogut passar per alt. Bé, a primers de maig vaig tenir una conversa telefònica amb la consellera delegada de l'ICF, la meva gran i estimada amiga Vanessa Cervera. Vam mantenir una conversa molt interessant, profunda, real, sobre la situació del nostre territori, de les pimes, mipimes, autònoms, comerç, etc. I amb molt bon criteri va acceptar aquesta trobada. Trobada que no s'ha pogut produir abans a causa de l'accident que va tenir, trencament del peroné. Hem viscut moments difícils durant la pandèmia. M'agradaria recordar-los algú per respecte a tot el col·lectiu que nosaltres la Casa representem. Com deia, hem viscut moments difícils durant la pandèmia amb els confinaments, moments que van afectar de manera molt considerable les nostres pimes i el nostre comerç en general. Fins i tot es van emportar per davant moltes vides humanes i molts empresaris que es van veure obligats a haver de tancar les seves empreses i comerços de manera definitiva. Això crec que no podem ni devem d'oblidar-ho. Al maig del 2020, la Generalitat de Catalunya deia que un 30% dels comerços catalans podien tenir moltes dificultats per sobreviure. Només en el període de confinament els va provocar pèrdues d'ingressos per valor de 3.675 milions d'euros. La llavors consellera d'Empresa de la Generalitat, honorable senyora Àngel Chacón, recordava que el teixit comercial català està format de bona part per petits comerços i avisa que cada setmana que passava les pèrdues s'engrandien en uns 525 milions d'euros. Com a conseqüència d'aquesta crisi, unes 210.000 persones ocupades en el sector del comerç s'han vist afectades per un ERTO durant aquest confinament. I aleshores, des de Pime Comerç, demanem ajudes urgents per al teixit empresarial del comerç, les pimes i mipimes, tant al Govern de la Generalitat com al Govern d'Espanya. Van arribar els ICO,
de part del govern central, ICOs que els empresaris van acceptar, però aquest calia pagar-lo i van tornar els problemes, ja que els imports que havien de pagar eren grans lloses insostenibles que no han ajudat massa en molts casos atesa la situació que es vivia i que avui encara seguim vivint. L'increment dels preus del transport internacional per via marítima agreuja encara més la situació. Així doncs, recordo, a l'any 2019, el cost d'un contenidor de 20 peus des dels Estats Units o Extrem Orient era de 1.200 euros aproximadament. El 2021 va arribar a un cost de 14.400 euros. El cost del flet dels contenidors en alguns de les rutes marítimes més importants a nivell global, com la que uneix la Xina i la costa nord dels Estats Units, va arribar a assolir els $20.000. Al setembre del 2021, increïble, en la que connecta l'estat d'Àsia amb el nord d'Europa, per la seva banda, es van rondar els $15.000. El 28 de desembre de l'any 2021 s'aprova la reforma de la llei del treball sense la presència en la seva negociació de la patronal PIMEC en representació de les pimes i MIPIMES. Som el 70% de la riquesa de Catalunya i de la nació i el 98,9% del teixit empresarial. Des d'aleshores, el nostre president Antoni Cañete recorda sempre en les seves intervencions que les pimes deuen d'estar en el timó de comandament de la nau. Crec que les xifres parlen per si soles. Finalment, superem la pandèmia i esperem un any 2022 excel·lent, de total recuperació, i llavors ens arriba la maleïda guerra d'Ucraïna, provocada, jo ja no dic ni el senyor, per Putin. Això provoca a curt i mitjà termini grans problemes en la nostra economia i la de tot el món. El passat 16 d'abril de 2022 dèiem: els preus de l'energia agreugen la situació en el comerç. Bé, més del 62% d'empreses del petit i mitjà comerç a Catalunya s'han vist obligats a pujar els preus dels seus productes. Una, en aquesta realitzada als associats, des de la patronal PIMEC, PIMEC Comerç, en preguntar sobre l'impacte que ha tingut l'augment del preu de les energies, llum, gas, combustible, etc. El 86,13% dels consultats s'han vist greujament afectats i d'ells més del 71% han patit un augment de la seva factura energètica que oscil·la entre el 10 i el 50%. Aquest fet ha suposat que el 62%, és a dir, 6 de cada 10 comerços, s'han vist obligats a pujar els preus dels seus productes. Avui dia, per una part molt important de les nostres pimes, MIPIMES, autònoms i empresaris de tot el món del comerç, la situació en concret és d'una gravetat extrema. El comerç és el primer observatori de l'economia i detecta, per afectació directa del seu negoci i, en conseqüència, als seus clients, majoritàriament les famílies, i, conseqüentment, a l'economia circular dels nostres pobles qualsevol increment de preus. Ens trobem en uns moments durs i molt difícils per a la normalització de la nostra ja tocada economia. Són dates històriques que ens ha tocat viure i tenim l'obligació de remuntar i superar tots els obstacles per retrobar-nos amb l'estabilitat necessària. Per aquest motiu ens trobem avui aquí, aquesta trobada per al creixement econòmic sostenible al costat de l'ICF, que ve disposada a ajudar a tot el teixit empresarial productiu del nostre territori. Hem d'aprofitar l'ocasió que ens ofereix l'ICF, la nostra banca pública de Catalunya, mitjançant la sol·licitud de crèdits que ens ofereix a tipus d'interès preferencials per totes les nostres pimes i MIPIMES i comerços. Què passaria si la guerra d'Ucraïna ens provoca situacions noves, complexes i més complicades? Què és el que podria passar? Hem de ser previsors i tenim clar que és convenient enfortir el nostre múscul perquè ningú ens enganxi desprevinguts. És pel que insisteixo en la necessitat de fer bé els deures. Com diu el nostre president Antoni Cañete, les pimes i les MIPIMES hem de pensar en gran per acabar i arribar a ser grans.
Les previsions pel que fa al turisme per aquest estiu al nostre territori són molt esperançadores, ja que en la primera setmana de juny alguns hotels de Salou em deien que l'ocupació ja era del 75%. I per aquest estiu els turoperadors parlen d'un 100% d'ocupació. Això és una gran notícia. Si el turisme és bo, el comerç és bo. És evident que és el binomi perfecte i això enfortirà de manera molt considerable la nostra economia, aportant gran riquesa a l'economia circular als nostres pobles i ciutats. Sens dubte, Tarragona és la segona capital més important de Catalunya i la província també és la segona província més important. Som un gran motor en l'economia de Catalunya. Tarragona, ara per ara, és la segona àrea de desenvolupament econòmic de Catalunya, únicament per darrere de Barcelona. El PIB tarragoní és de 4.673,2 milions d'euros. Pel que fa al pas dels sectors econòmics dels serveis formats, entre altres, pel comerç, serveis immobiliaris i empresarials, hostaleria i mediació financera, ostenten una participació que arriba al 68,09% del nostre BAB, seguits de la indústria, amb un 27,61%, la construcció amb un 3,96% i l'agricultura amb un 0,34%. Els serveis, juntament amb la importància de la indústria basada en la química i l'energia. Pel que fa al sector comercial, Tarragona és el segon municipi d'àrea comercial de Catalunya amb un mercat potencial total només superat per Barcelona, gràcies tant a la despesa dels seus habitants com a l'efecte del turisme a la seva zona d'influència. Tenim a tota la província un total de 822.309 habitants, dels quals 411.653 són dones i 410.656 homes. Sens dubte, una destinació turística molt important i hem demostrat al món que el turisme i les empreses químiques, la província més important d'Europa en química i la petroquímica, la segona província més important d'Europa en petroquímica, podem conviure i perfectament ben avinguts. Bé, estem en un moment de recuperació econòmica important. Hem escoltat les paraules de la consellera i les paraules de la consellera delegada. Ens donen una miqueta d'aire, d'oxigen, crec que el necessitem, però sobretot no desaprofitem l'oportunitat que ens brinda la banca pública de Catalunya, l'Institut Català de Finances, perquè ara tenim a més amb una consellera delegada que tira i que té una tirada extraordinària que ens deixa tots a darrere. Per tant, aprofitem-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Ara d'aquí molt poquet entrarem en temps de debat. Abans, però, podrem gaudir d'una mostra de l'activitat de l'Institut Català de Finances resumida al Camp de Tarragona. Reptes de futur de les petites i mitjanes empreses. I el que volem saber és com van començar, conèixer la trajectòria a fons de 3 companyies del territori, de sectors molt diferents, i saber de primera mà en què treballen per continuar avançant.
Saludem, sense més dilació, a Isabel Gràcia, la directora de Comercial i Màrqueting de Copivalls. Bon dia. Bon dia. Josep Nogués, director general de Taller Baixcamp. Bon dia. Xavier Picola, conseller de Vinyes Terrer. Què tal? Bon dia. Bon dia. I ens acompanya també Antoni Vallès, el director comercial de l'ICEF. Què tal? Bon dia. Ens endinsem primer a la història de Copivalls, que tot just ara celebra el seu 30è aniversari. Ara el negoci està diversificat, amb gairebé un centenar de treballadors, però la realitat dels inicis, Isabel, era molt diferent, amb el focus posat només en una especialitat. Sí, nosaltres som fabricants d'envasos en paper i cartró per al sector alimentari. En els seus inicis, és una empresa familiar, ara en segona generació, i en els seus inicis ens basàvem en la fabricació dels cornets de paper que poseu en els gelats i exclusivament pel sector de la gelateria. I en l'actualitat, arran de l'impuls que ens va donar l'ICF, hem ampliat instal·lacions amb nova fàbrica i noves línies de negoci de fabricació d'envasos també pel sector de la gelateria, terrines i gots de paper, complements, etc., que ens ha fet obrir a d'altres sectors, com pot ser l'Horeca, que no treballàvem abans. Després hi entrarem més a fons. Pel que fa al taller Baixcamp, commemora ara les 3 dècades dels primers contractes laborals que es van començar a formalitzar. A partir de llavors va incrementar el nombre d'atesos, malgrat que ja feia anys que es va plantar la primera llavor com a associació. Josep. Sí, nosaltres l'entitat va començar fa gairebé 45 anys amb una voluntat de les famílies que tenien fills i filles amb discapacitat intel·lectual per tal de donar-los una resposta a les necessitats que hi havia en aquell moment. A poc a poc l'entitat ha anat creixent fins als nivells que estem actualment, on atenem a gairebé 350 persones amb discapacitat intel·lectual en els diversos serveis de l'entitat. Un d'ells és l'àmbit laboral, on podem oferir llocs de feina a persones amb discapacitat, especialment a persones amb discapacitat intel·lectual, i a dia d'avui estem al voltant de 200 llocs de feina per a aquest col·lectiu, la qual és una manera de seguir la nostra missió i els nostres objectius de la inserció tant social, laboral, per a aquest col·lectiu. Tenen diferents eixos, no només el servei laboral, sinó també l'atenció a les persones, la formació, la inserció, en definitiva un servei una mica integral, global. Integral, al final la voluntat de l'entitat és cobrir totes les necessitats de la persona. Nosaltres atenem, com he comentat, a gairebé 350 persones amb discapacitat intel·lectual, unes estan treballant, les altres estan ateses en els centres de dia, d'atenció diurna, en tenim 3 a la ciutat de Reus, on atenem a gairebé 200 persones, i a més tenim després el servei residencial, on tenim 4 llars residències a la ciutat de Reus, on hi viuen 64 persones, que també ja per diverses raons ja no poden seguir vivint en els seus domicilis familiars i estan atesos a la nostra entitat. I també d'alguna part, per acabar de donar cobertura al dia a dia, tenim també un servei de lleure, on oferim activitats de lleure per les persones del taller, i també un club esportiu, que també es realitzen activitats esportives i d'alguna manera en el seu moment vam ser també dels que fa l'any 96 els Specials Olímpics a Reus, d'alguna manera van ser també empresa col·laboradora. Abans he vist a l'alcalde Pérez, que en aquell moment hi havia l'alcalde Balló, però que sempre la ciutat de Reus ha tingut una especial sensibilitat pel col·lectiu i per l'associació. Del sector social passem al sector vinícola, Vinyes del Terrer. Els inicis els trobem el 1989, amb una producció de 60.000 ampolles. Quin és exactament l'origen? Com va començar el negoci? Vinyes del Terrer és un projecte que va començar efectivament l'any 89, és quan es va plantar el primer cep, diguem-ho així, però està basat en una propietat d'unes 7 hectàrees i mitja aquí mateix a Vila-seca, que és propietat de la família Morell des de principi del segle XX. Ja tenien part de producció de vinya i de fet la venien aportant segons m'han explicat en aquest mateix recinte, els besavis, els avis, etc. Venia el raïm aquí i en una evolució molt habitual amb gent que té terres, a partir d'aquí un determinat moment van decidir que aquells ceps que anaven plantant i que anaven produint raïm no els havien de vinificar tercers, sinó que els
els havien de vinificar ells mateixos, i així va ser a partir de l'any 2003, si mal no recordo, primer amb també una dinàmica molt típica en els cellers petits, que és començar a vinificar a casa d'un altre, és a dir, nosaltres no teníem un celler propi, per tant, vam llogar durant uns anys, del 2003 al 2009, un celler a la Secuita on vam produir els nostres vins, però, evidentment, el projecte de la família Morell Caminal de tenir vins de, no diré alta gamma, però vins de qualitat, requeria tenir un celler propi. I, per tant, l'any 2009, amb l'ajuda inestimable de l'ICF, que ens va fer costat en aquell moment, en alguna d'aquestes hipotecas, en moments importants, es deia, bé, doncs aquest era el nostre moment important, ens va fer costat, ens van finançar una part substancial del celler, que també està aquí a Vila-seca i que té, diguem, una estructura una mica com si fos modestament un xató francès, és a dir, té el celler i la vinya tot al redador, de manera que la distància entre els ceps i el celler sigui mínima, que això és fonamental a l'hora de produir vins de qualitat, i des de l'any 2009 vinifiquem els vins a la nostra propietat i d'allà no es mouen fins que surten cap al consumidor. I des d'aquest any 2009 fins avui han passat 15 anys, el celler ha tingut un creixement gradual i progressiu, i en aquest moment ens sentim representats en moltes de les coses que s'han dit aquí, tant a nivell de l'economia sostenible. Nosaltres no utilitzem radicalment químics sintètics per al nostre conreu, per tant, una producció absolutament ecològica i sostenible, i també hem tingut un creixement sostingut que ens ha costat aquest nivell que has esmentat ara i que no ha d'anar molt més enllà en termes d'ampolles. 60.000 ampolles és un celler molt petit, no arribarem mai a més de 100.000, diria que és una mica el nostre límit. Aquest precisament va ser el punt d'inflexió. Parlem de la relació que tenen vostès amb l'ICF i amb com els ha ajudat a créixer. En el cas del celler, ara esmentava aquesta construcció d'aquest nou equipament, però també hi han comptat en dues ocasions més, en la darrera dècada. Fonamentalment, aquest era el moment important. El vi és un negoci que té el mal costum de requerir els vins de qualitat com a mínim una maduració lenta. És a dir, el cicle de maduració, des que es cull el raïm fins que el ven el vi, moltes vegades requereix de molt temps. Requereix de temps en determinats contenidors que hi ha als cellers. Tothom coneix les barriques, les botes de roure francès o americà, però també hi ha altres contenidors, cada vegada més d'acer inoxidable, s'utilitzen tinalles de fang, contenidors de ciment. És a dir, hi ha un número de contenidors en què el vi reposa durant un temps fins que és embotellat, i el vi té el mal costum també de demanar també cert temps amb ampolla, particularment els vins de qualitat requereixen cert repòs durant un temps, i per tant el cicle de maduració és molt llarg i les necessitats de circulant creixen. Els clients en aquesta època Covid que s'ha esmentat també han adquirit el mal costum de no pagar en el seu moment, no clients només locals, sinó clients d'exportació. Nosaltres venim a tot el món, més del 50% de la nostra producció la venim a fora, i per tant aquestes necessitats de circulant que venen d'aquesta lenta maduració del producte i de les necessitats a vegades d'extendre condicions de pagaments a tercers han requerit també un segon suport. Particularment n'hem tingut algun més petit durant el camí, que em saldré, però aquest important de fa un trimestre aproximadament, amb què l'ajut de l'ICF ens ha ajudat en aquests moments de reptes, que es parlava abans, per una part per restablir la situació d'equilibri financer de la companyia i també, molt important, permetre que el gestor de la companyia, que desgraciadament avui no pot estar aquí també per problema d'agenda i aquí intento representar de la millor manera que puc, es pugui dedicar a fer la seva feina, que és fer créixer l'empresa i vendre. Si ell està preocupat de com paga els seus proveïdors, no està preocupat de com vendre aquesta ampolla de vi o explicar-la al Japó o als Estats Units. Per tant, és molt important, més enllà del que pugui semblar, tenir aquest suport de l'ICF en aquests reptes, perquè no només ens permet tirar endavant, sinó ens permet focalitzar-nos en allò que dona valor afegit, a l'empresa. En el cas del taller Baixcamp, el contacte és més recent, oi? De l'any passat. De l'any passat. Vam començar la relació ara tot just fa un any, també degut a les necessitats que teníem d'adequar les instal·lacions. Com han comentat, fa gairebé 45 anys que estem en funcionament, hi ha instal·lacions que se'ns estan quedant una mica velles i també les necessitats de les persones i d'atenció dels serveis que oferim van variant i els hem d'anar adaptant i actualitzant a les noves realitats. Llavors ens vam plantejar
des de fa ja un parell d'anys, a mig de pandèmia, que havíem d'intentar construir un nou centre de dia per millorar aquesta atenció que prestem. I llavors el que estem fent ara és acabar aquesta construcció, que és un centre per atendre 30 persones amb discapacitat intel·lectual i del qual, a part de rebre diverses subvencions d'organismes públics, hi ha una part de finançament que s'ha de fer amb recursos propis i d'alguna manera qui ens ajuda a finançar aquesta inversió ha estat l'Institut Català de Finances, amb una línia de finançament que tenim per poder-ho tirar endavant. Parlem precisament d'aquests moments que suposen un abans i un després. Copi Valls també en va tenir un, el 2018 amb l'obertura de la nova fàbrica, i la relació amb l'ICF va ser just abans, el 2017. Sí, correcte. Nosaltres el 2017 l'empresa estava en aquell moment que has de prendre la decisió de si et quedes com estàs o apostes per fer un salt endavant. Va coincidir també amb la incorporació de la segona generació familiar i es va gestar aquest nou projecte d'obrir una nova fàbrica. Aleshores vam anar de la mà de l'ICF, de l'Ivan, i va ser l'ICF el que ens va proporcionar aquest finançament amb dues línies de finançament de les que hem vist abans, la Indústria 4.0 i l'Eurocrèdit, i això ens va permetre adquisició de maquinària nova, construcció de noves instal·lacions. I bé, en aquests 5 anys, des del 18 que vam obrir la nova fàbrica fins a data d'avui, per nosaltres només podem dir que ha sigut un canvi exponencial. És a dir, per Copi Valls ha suposat un creixement de més del 250%, la incorporació de més de 50 persones fixes en plantilla, més els eventuals que necessitem per temporada, i duplicar la nostra producció. És a dir, per nosaltres ha sigut un abans i un després, que tu deies, no? És a dir, passar, en definitiva, de petita empresa a mitjana empresa. I la veritat, que estem entusiasmats i amb nous reptes de futur, que en el nostre sector són importants, sobretot en la línia de la sostenibilitat, de l'economia circular, d'eliminació dels plàstics, i estem ara en aquests projectes d'obrir noves línies de negoci. Antoni, són 3 de molts dels exemples d'aquest paper que exerceix l'ICF de banca pública per tal d'ajudar les empreses, no? Correcte, sí. Jo diria que 3 exemples ben triats, però també repetits en la nostra cartera, totes aquestes 600 operacions que fem aproximadament cada any, no? Jo diria que el tret fonamental seria entendre quin és el projecte de cada empresa. 3 sectors molt diferents, no? Però que tenen 3 necessitats i enfocades, evidentment, a la seva pròpia activitat. Llavors, una miqueta es tracta de casar allò que és finalitat amb estructurar el finançament de forma adequada. Per això aquesta vocació de llarg termini que ens caracteritza i que ens permet això, donar espai a les companyies perquè aquell projecte vital, aquell projecte que fa que sigui imprescindible per créixer i tirar endavant o quedar-se com està, i fins i tot, en alguns casos, quedar-se com està un pot ser perjudicial perquè la competència apreta i ens passa per davant, doncs ser en aquell moment al costat per estructurar el préstec a raó d'aquella pròpia finalitat i donar espai perquè les companyies amb aquest finançament a llarg termini puguin amortitzar-ho de forma lenta, pacífica des del punt de vista financer també, i que permeti que en moments, ara hem tingut el Covid, la crisi energètica, que en aquests moments també ens caracteritzem com a capital pacient, que permetem allargar terminis en les circumstàncies actuals i que permetin que la companyia no tingui un daltabaix per una circumstància extemporània a la pròpia activitat. I la relació és perllongada en el temps, pel que veig, és a dir, no és un contacte puntual, sinó que és un contacte que es va mantenint al llarg dels anys en funció de les necessitats. Crec que tenim una característica que ens afalaga molt, que és que ens costa arribar a les empreses, som petits però intentem mitjançant la nostra xarxa, arribar a totes les empreses, però és cert que quan ens tasten repeteixen. Per tant, aquest és un gran símptoma. Sobretot perquè som una entitat financera, des del caràcter públic no ens volem diferenciar a la resta, el servei al final és finançament, però sí que és cert que tenim una característica molt diferenciada, i és que entrem en el projecte i ens anem cap a casa, vosaltres seguiu treballant, i no ens tornem a trobar fins a una nova necessitat, o aquell comercial que torna a empènyer per tornar a fer una altra operació. Per tant, la nostra relació amb l'empresa és un xic llunyana des del punt de vista del dia a dia,
els bancs vostres doncs us tenen, com deia la Vanessa abans, saben en quin moment esteu millor de l'any, saben com us va el sector i l'activitat, veuen els vostres comptes corrents, si pagueu al moment o no, si pagueu al venciment, si ateneu correctament no només les quotes dels préstecs, sinó d'altres compromisos que té la companyia, proveïdors, etc. Si cobreu bé dels vostres clients, tot això a nosaltres ens passa una mica desapercebut, no? I per tant, aquesta proximitat doncs és una mica llunyana, i permeteu-m'ho dir així, no? Però és cert, qui ens tasta per primer cop repeteix, i per tant vol dir que entenen, comprenen i valoren aquest partner financer que s'apropa a la companyia quan té una necessitat, estructura el finançament en el format adequat a la finalitat i que ens tornem a trobar, lògicament, quan torneu a necessitar alguna cosa. Som al 2023, aquesta dècada va començar d'una manera molt convulsa. Recordem la pandèmia, després la guerra d'Ucraïna, la inflació, han posat constants pals a les rodes a la gestió diària. Com s'ha viscut des de les empreses i una mica com n'han sortit enfortits, perquè de les crisis també en sorgeixen noves oportunitats? Qui vulgui. Bé, en el nostre cas, potser l'entrebanc més important va estar la crisi de subministrament de matèries primeres. Per sort, en el nostre cas, vam aconseguir avançar-nos, teníem liquiditat per poder fer una compra prèvia i això ha ajudat a salvar uns 2 anys complicats en quant a subministrament de matèries primeres, de paper i de cartró, en el nostre cas. I després, la pandèmia no va ser un bon any per ningú, però en el cas dels envasos per al sector alimentari, les necessitats d'higiene i de productes de take-away ens va ajudar a fer com a mínim a fer paus. I després, òbviament, jo crec que dificultats compartides que tenim del cost de l'energia. També en el cas de la indústria podem parlar de vegades de certes dificultats de captació de talent en segons quines professionalitats o quines especialitats. Nosaltres estem dins del sector de les arts gràfiques perquè també fem impressió dels envasos que fabriquem i de vegades també és complicat trobar talent en el territori o retenir-lo, i això també és un dels reptes. No sé, en el cas de Vinyes Terrer, com va anar? Alguns d'aquests problemes, evidentment, són compartits. Hi va haver una espiral de costos, no vull estendre molt en especificitat del sector, però les ampolles de vidre amb què s'envasa el vi van pujar diverses vegades en un any. No una vegada, diverses vegades en un any. El tema van arribar, com a anècdota ho explico, inclús alguna d'aquestes empreses, quan ens havia pujat 4 vegades el cost de l'ampolla, ens enviava la seva factura d'energia, o sigui, de la seva companyia d'electricitat, per demostrar-nos que el seu cost s'havia multiplicat per 5 i, per tant, ens havien de pujar les ampolles. Per tant, aquest va ser un problema en diverses partides de cost. Nosaltres som un celler molt petit i treballa part de la família propietària 3 o 4 treballadors més, només. Per tant, l'estructura de costos que tenim és molt inelàstica. Nosaltres no podem ajustar els nostres costos perquè caiguin els nostres ingressos i, per tant, van ser unes circumstàncies complicades perquè, a la mateixa vegada, tots els nostres clients d'arreu del món el que van fer és parar les seves decisions de compra. És a dir, el món del vi es mou amb certa previsibilitat. Nosaltres sabem els nostres clients més o menys quines compres poden fer en els propers 12 mesos i en aquell moment tothom ho va parar de cop. Per tant, una inflació de costos, una estructura de costos molt inelàstica i unes vendes que van trontollar perquè els compromisos de venda que teníem els nostres clients no es veien en condicions de complir-los, va ser un moment difícil. Com s'ha dit aquí també, encara no hem sortit totalment, és a dir, les disrupcions causades per la pandèmia encara són ben vigents amb les decisions de compra d'alguns dels nostres clients, però sí estem sortint d'aquesta situació i no hem necessitat això per saber-ho, però tenir una estructura financera sòlida i ben equilibrada és fonamental per sortir de situacions com aquesta, com va ser el cas. En el cas del taller Baixcamp, m'imagino que en pandèmia el més complicat era la gestió dels equips i l'aïllament social, sens dubte, no? L'estar treballant amb tantíssima gent. Realment nosaltres, evidentment, tenim l'impacte també dels costos, de l'energia, de tota la situació que hem viscut, però en els moments de pandèmia el més complicat va ser
tot el funcionament i l'organització que vam tindre que aplicar, sobretot en els serveis residencials. Vull dir, al final, les nostres llars residències, perquè ho entengueu, serien com a pisos tutelats. No és ben bé una residència de gent gran o no són residències com vam tindre tots al cap. Però durant l'època de pandèmia vam tindre que gestionar aquestes llars residències com si fossin residències de gent gran. Això implicava moltes restriccions per a les persones residents, van estar gairebé 2 anys sense poder anar a casa, van estar més d'1 any sense poder veure les famílies, tampoc es podien relacionar amb altres persones, estaven en grups bombolla, i això va originar una certa dificultat a l'hora de gestionar aquest canvi de model. Que, per altra banda, nosaltres a nivell d'entitat el que vam aprendre és la lliçó que ens van donar les persones usuàries, les persones amb discapacitat intel·lectual, de la capacitat que van tindre en aquell moment d'entendre la situació, d'adaptar-se i de posar les coses fàcils a l'equip de professionals i a tota l'organització. Però van ser moments molt complicats i que gairebé, ho comentàvem abans, fins ben bé l'estiu de l'any passat vam estar amb aquest funcionament de restriccions, de grups bombolla, de que no podíem fer activitats creuades, vull dir, teníem aquestes 200 persones dels centres de dia que no podien fer activitats entre ells. Tenien activitats, els grups són més o menys d'unes 8 persones, tota l'activitat havia d'estar feta sempre entre ells, de manera individual. Després teníem la paradoxa que per les tardes, en el seu àmbit particular o personal, sí que es podien trobar, però a nivell de feina va ser aquest. I també en un moment molt complicat, diríem que 2020, el pas de Nadal 2020, principis del 21, on va venir, no sé quina de les onades va ser, però va ser una de les importants, després de l'efecte de Nadal, on vam tindre una situació molt complicada amb el tema de les baixes dels professionals. Hi va haver moltes baixes per Covid, contagis que pràcticament allí es va contagiar gairebé tota la població, i realment va haver un moment molt complicat a l'hora de poder fer front amb el personal. És una de les situacions. Derivat de tot això, sí que hem fet, per exemple, la inversió que estàvem comentant abans, va vindre derivada d'aquest plantejament, d'adaptar els espais i de tindre que fer un nou centre per intentar, del que vam aprendre, oferir un servei diferent i oferir unes instal·lacions més adequades a les noves realitats. Es van rebre més sol·licituds que mai per part de l'Institut Català de Finances en aquell temps? Espectacular, la veritat. Mira, jo ara, escoltant-los amb ells, em traslladava en aquell moment. I nosaltres, com a ICF, no teníem capacitat per portar matèria primera a Copivalls, ni per millorar el preu del vidre. No tan sols el preu, crec que fins i tot el preu era car, però tampoc hi havia vidre. Per tant, era un descalabre tot plegat. I tampoc podíem assessorar mètodes d'organització sanitaris i epidèmics al taller. Per tant, havíem de fer la nostra activitat finançar les empreses. Jo recordo aquella època va ser un treball espectacular, sincerament. Jo crec que tot l'equip, tota la plantilla de l'ICF es va volcar. Per sort ens va enganxar 3 segons abans ens havíem digitalitzat i teníem tots portàtil i tots teníem mòbil, etc. I això ens va permetre treballar des de casa intensament, 24 hores al dia, i no ho dic de broma, 24 hores al dia, perquè vam fer 2,5 vegades l'activitat natural i tradicional històrica nostra amb les mateixes persones. I això ens exigia, primer, el que ens exigia era la gran responsabilitat que teníem respecte a la situació que hi havia i a donar suport a les empreses. És cert que va haver empreses que les va agafar amb no tant impacte i fins i tot van poder mantenir l'activitat d'una forma una mica regular, però un gran gruix d'empreses d'aquest país van ser molt afectades. I per tant la nostra obligació, la nostra voluntat era ajudar-los, donar-los finançament, donar-los caixa, oxigen, per intentar passar aquesta etapa que tampoc coneixíem quan duraria. I per tant vam estar fins i tot preparats a primera tongada de finançament i segona tongada de finançament, perquè això no sabíem, i sobretot per sectors, quan arribaria. Per sort jo crec que vam ser capaços d'arribar a moltes empreses. Recordaré tota la meva vida aquella època, sobretot professionalment, perquè va ser duríssim, però també amb molt orgull, la veritat. Dèiem abans que de les crisis sorgeixen noves oportunitats. En el cas del taller Baixcamp ja ens ho ha apuntat, la construcció d'aquest nou centre ocupacional que permetrà donar resposta a necessitats, a altres necessitats. Estem amb això i a més també hem aprofitat també amb el tema dels costos d'energia
a tot el plantejament d'instal·lació de plantes fotovoltaiques. Vam començar ja l'any passat amb una instal·lació d'una planta amb una de les cobertes de 50 quilowatts i ara mateix en aquest nou edifici també està plantejat la instal·lació d'una nova planta fotovoltaica en la qual formem part d'una comunitat energètica que s'ha creat al polígon Agroreus, juntament amb l'Ajuntament de Reus, i en el qual també estem ara mateix plantejant o fent el desenvolupament de ser més sostenibles energèticament, no dependre d'un comptador, sinó de poder ser autosuficients i d'alguna manera amb ares també de la sostenibilitat i del canvi. D'aquest tema de la planta ja n'hem de parlar també. Ja n'he parlat amb l'Ivan, que no sé on està, també necessitarem una mica d'ajuda. Surten d'aquí amb deures pendents, eh? Sí. Els ODS a l'Agenda 2030 estan presents a tot arreu, una bona mostra d'aquesta autosuficiència energètica, la sostenibilitat també és un dels motors de canvi, no, Copa i Valls? Sí. De fet, sí que vam patir la pandèmia, o sigui, ens van acabar sortint els números, però vam patir-ho molt, Vull dir que sembla que ara aquí haguessin estat flors i violes, però no, perquè de fet va ser complicat. Un dels aspectes que va ser complicat per nosaltres en la pandèmia és que un dels projectes principals de l'empresa avui en dia va quedar aturat aquests 2 o 3 anys. Per nosaltres és un repte molt important que està lligat, com deies, amb temes de sostenibilitat i dels objectius de desenvolupament sostenible, és l'eliminació del plàstic de part dels nostres productes. Ara mateix els gots de paper o les terrines de paper necessiten d'un film, d'una cobertura que actualment és de plàstic per fer d'aïllant, de líquid, de temperatura, etc. I nosaltres, a través d'un projecte d'innovació, estem intentant obrir, ja estem treballant i a punt d'engegar una nova línia de negoci que el que fa justament és aconseguir treballar amb un monoproducte que soluciona els problemes de reciclabilitat que dona el fet de tenir un plàstic incorporat en el paper i llavors d'aquesta forma és compostable, reciclable i eliminem el plàstic i contribuïm també a la millora de l'economia circular dels nostres productes. I una mica també arran de la demanda del mercat. I aquest és un dels principals reptes que nosaltres tenim ara sobre la taula i que donarem resposta ben aviat. Espero que puguem acabar engegant ja la línia. En el cas del celler hi ha 2 línies a curt i mig termini que són, en definitiva, que estan explorant per poder créixer, com són l'adquisició de noves vinyes i l'enoturisme, per altra banda. Sí, jo diria que hi ha una tendència, no pas només en el món del vi, però en general el món del consum, que és la gent cada vegada compra menys productes i compra més experiències, i per tant tot allò que ajudi d'alguna forma a fer més rica l'experiència de consum dels productes que tu vens, va en la bona direcció. Una dinàmica, jo diria, imparable en el món del vi, com a mínim de les bodegues que busquem una qualitat diferencial, és el tema de l'enoturisme. Aquest enoturisme té molts registres diferents. Hi ha qui a la Ribera del Duero té un celler del Frangueri i s'ha gastat 100 milions d'euros en fer un celler. Òbviament nosaltres no juguem en aquesta lliga, però òbviament hi ha moltes coses que es poden fer, des de fer petits allotjaments, des de tenir sales de cata ben preparades, tenir persones que ara no tenim dedicades a acollir els visitants i fer que tinguin una experiència enriquidora quan ens visiten. Per tant, diguem que és un driver de creixement molt important que tenim no tant quantitativament, però sí qualitativament per afegir valor, no sé si al nostre producte, però l'experiència de consumir els nostres productes. I l'altra cosa, encara que modestament, perquè ja he dit que Vinyes del Terreny no té un projecte de fer un gran creixement a nivell quantitatiu, sí és possible que aquesta dinàmica de creixement gradual i capil·lar que tenim de créixer en tot el món ens porti a unes xifres de producció que requereixin més aprovisionament de raïm. La nostra política és fer en una grandíssima majoria els vins a partir del nostre propi raïm i, per tant, és ben possible que en els propers anys haguem d'explorar la possibilitat d'adquirir alguna vinya en l'entorn del nostre celler, perquè ja dic que per nosaltres la proximitat és important. Per tant, sí, els dos camins de creixement, un seria
via enoturisme, l'altre seria via l'adquisició d'alguna vinya de modesta dimensió, no estem pensant en grans inversions. Passat, present i futur d'aquestes tres empreses, Antoni, alguna altra consideració? Jo bàsicament afegiria que nosaltres, evidentment, compromesos amb la transició energètica, amb la reindustrialització del país, l'equilibri territorial, l'ocupació, l'habitatge social, i per tant, aquí tenim tres exemples que s'adapten totalment als nostres compromisos. I per tant, que estarem al vostre costat segur, ens agrada mirar als ulls a les persones, també a les empreses, i on hi ha una relació de confiança, nosaltres sempre estarem segur. Doncs Isabel Gràcia, Josep Nogués, Xavier Picola, Antoni Vallès, moltíssimes gràcies per les seves paraules. Un darrer punt. Només deixes afegir i fer una pregunta jo, que no em toca com a moderador, però sí m'agradaria afegir una pregunta. Nosaltres ens inquieta molt i ens interessa molt quin és el grau de satisfacció dels nostres clients. I per tant, ja cada 2 anys aproximadament encarreguem a un extern una enquesta que ens fa passar un examen duríssim i que ens compara amb el sector. És cert que ens compara amb el sector on el sector té persones físiques i persones jurídiques de clients, nosaltres no, nosaltres hipotèticament només tenim empreses i empresaris individuals, però només empreses, i en aquests exàmens que ens fan passar d'usos cada 2 anys, doncs és cert que ens qualifiquen molt bé, ens donen molt bona nota, estem sempre en el top més alt de tots, però és cert que ens agrada escoltar una miqueta allò que amb la vostra experiència creieu que haguéssim pogut millorar de la nostra relació. I per tant això ens pot permetre no tornar-nos a equivocar o fer-ho millor en futures ocasions. A veure què ens diem. Jo per part nostra, que vam començar l'any passat, realment tot va anar molt bé. Vull dir, li van des d'un principi molt bé, la facilitat dels tràmits també, o la gestió dels tràmits molt bé, el producte que tenim també molt adequat, amb unes condicions que penso que eren bastant millors que el que podia oferir en aquell moment la banca tradicional, i potser l'únic, que potser també s'ha comentat una mica abans, com a institut, que a vegades jo crec que hi ha un desconeixement gran per part, o almenys a nosaltres també ens passava, de tot el que feu i del que realment oferiu. Vull dir, a vegades, no sé, tenim una idea, o almenys en el nostre cas, teníem potser una idea més de que era un organisme que depenia de la Generalitat i que no saps ben bé el que acaba fent, que després resulta que és un banc, per entendre's, i potser aquest seria l'única qüestió des del nostre humil punt de vista de millora. Tenim un gran repte aquí, que l'abordem. Alguna altra consideració, Isabel? Comentàvem abans, de fet coincidim, és a dir, en el nostre cas, ja ho he esmentat abans, per nosaltres la relació ha estat molt fructífera i de fet molt fàcil, molt propera, amb l'Ivan una relació magnífica, però sí que dèiem això, que potser una mica el desconeixement, potser no estàs en el top of mind, quan penses en finançament públic, doncs potser penses abans en altres organismes o en altres entitats, però és purament un tema de desconeixement, sí. En el nostre cas, jo vaig de parlar per persona interposta, perquè no sóc jo el que ho he gestionat directament, això, sinó la família propietària. Et diria que la balança és molt més, diguem, positiva que negativa, i no us ho dic per afalagar-los, és el que he sentit, la vostra proximitat, el vostre interès en conèixer el negoci, la vostra capacitat de ser acíclics o anticíclics, de funcionar d'alguna forma amb dinàmiques diferents de la banca privada. Jo crec que tot això són coses que valorem molt. Possiblement les coses que us puc dir són una que s'ha parlat abans, el tema de la documentació. Jo crec que això no és que vosaltres demaneu molt de documentació, sinó que les empreses familiars no estan habituades segurament a proveir, diguem, de certes volums de documentació que amb empreses d'altra dimensió és un tema absolutament estandarditzat. Per tant, jo no ho veuria com un problema de que demaneu moltes coses, sinó un problema d'educació dels vostres clients. I potser sí que en el nostre cas, en algun moment hi ha hagut algun nerviosisme per ser una reactivitat insuficient a l'hora de donar respostes sobre temes que estaven plantejats. És a dir, processos que s'han allargat al criteri nostre, que segurament perquè tenim alguna necessitat que ens apretava la sabata fins a cert punt, desitjar d'alguna forma que la resposta positiva, com ha sigut sempre l'ICF, hagués vingut d'una forma ràpida, la qual no vol dir que vosaltres sigueu lents, sinó que potser les nostres expectatives de resposta eren més ràpides, però no aniríem molt més enllà d'això. Perfecte.
Doncs moltíssimes gràcies a tots per explicar la seva experiència a Copivalls, a Vinyes Terrer, Taller Baixcamp, la seva relació amb l'ICF. Són 3:15, ara hi haurà una petita pausa a cafè i després tallers i assessoraments.